Hola, hola. Bip, bip. Bon dia, bon dia. Hola, hola. Bon dia, humanitat. Anem a començar el programa de l'Home Déu. Ràpid, que anem tard. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jou! Bon dia, Paulisca. Vinga, anem a fer el xou matinal. A veure... La música... Falta llum, no? No falta llum? Què ha sigut això? Pim. Va, música. Ja tenim musiqueta. Se sent bé? Espero que sí, a veure. Va. Gràcies. Doncs ara ens toca parlar de les coses de la vida. El santoral. Avui, dia 15 d'abril, és la setmana número 16 de l'any, el dia número 106. El sol ha sortit a les 7:10 i se'n va a les 2:15 de 9, o sigui 8:31. La lluna creixent la tenim avui, aquesta nit. Avui és Sant Telm, entre parèntesis posa Beat Pedro González, religiós dominicà de Galícia. També és Sant Crescent, màrtir, i Santes Basilisa i Anastàsia, màrtirs a Roma. Déu-n'hi-do. El refranyer popular avui ens diu: a l'abril no et llevis fil. A l'abril no et llevis fil. Què vol dir això? Ni idea. Jo diria la meva versió: a l'abril no et llevis fill. Vinga, endavant la música, endavant l'entusiasme i endavant l'Home Déu. Bon dia al Tita Freda, al moderador Tita Freda i al doctor Slum. Sí. De tant en tant faig canvis perquè hi hagin canvis al programa, que no digueu que no hi ha canvis. I aquest és el meu petit canvi. Ara pots expulsar a tothom. Pots expulsar, posar càstigs. Hola! Bueno. No, normalment aquí no, la majoria de la gent no es porta gaire malament. Va, més coses. Els únics que es porten malament són Nil Oran i Jay Pinyo, i igualment els deixem entrar normalment. A veure... Goses criticar la meva falta de criteri? No sé si em podries fer fora. Està a dir, crec que igual no. No són poders absoluts. El temps. Fa el dia gris avui, fa el dia gris. Per la finestra us ho dic. Ui, baixa una mica la llum, que em toqui. Oh, bon dia. Good morning. Good morning a Ariel Khan. Ariel Khan. Avui és dia... Ai, no, això ja ho he dit. Avui són
Avui les temperatures mínimes seran de 15 graus, màximes de 20, i farà solet, se suposa, però el dia està gris ara mateix. Igual canviarà amb el temps. Durant el dia suposo que anirà canviant. Almenys el temps a Barcelona, mínimes de 15, màximes de 20 i sol. Cap de setmana d'estiu i rècords de calor a Dojo fulminant en el cas de l'Observatori Fabra. O sigui, ahir la gent estava a la platja. Ahir, en 14 d'abril, ahir estava tothom a la platja. Era com... Vaig estar per la Barceloneta, era una festa, tu. Era una festa platxera. No es podia ni caminar pel carrer que baixa cap a Barceloneta. O sigui, de tanta penya que hi havia, no podies ni anar per la vorera. O sigui, era com una manifestació. A la província de Tarragona, mínimes de 15 i màximes de 26, i fa solet també. I a Lleida també fa solet, mínimes de 12, màximes de 30. A Girona, mínimes de 12, màximes de 26, i també fa solet. A tot arreu, a tot Catalunya, fa solet i calor. Ja sembla l'estiu. O sigui, imagineu com serà aquest estiu. Com serà aquest estiu? Una desgràcia serà aquest estiu. Diuen que fa temps de mes de juny. Una putada, tu. Quines putades. Home, per una banda és agradable, està molt bé, és molt agradable, però per altra banda dius, escolta, com estarem el juliol o a l'agost? Com estarem? Morts? Potser a l'estiu farà temps d'hivern siberià. Ja veurem, esperem. No sé si esperem-ho o no. No sé si... No, que faci el temps... que faci bon temps tot l'any. Això està bé. Però per això ens n'hem d'anar a viure a un altre país, no? Bon dia i reverent fòria. Va, més coses. Més alegries del matí. A veure... El Dia Internacional. Ja som 5 persones de públic. Avui és el Dia Mundial de l'Art. Us agrada aquest programa de matí? No esteu farts ja? Estava porto dies pensant si hauria de deixar de fer-lo al matí, perquè és que com que no avanço, sempre estic al mateix lloc. És a dir, no és com si de cop i volta els matins ara ho peti, no. Està bé, aprecio el públic que entra, però... I també em va bé una mica com a teràpia matinal, no? De despertar-me i parlar de la vida, em va bé. Però pensava, de cara a que anés millor el matí o que anés millor el programa, havia pensat de fer el programa a la nit una altra vegada, com abans havíem fet abans a l'Home 10 a les 10 de la nit. En cadira s'avança poc. Depèn, si em tiro per una pendent, aquesta cadira té rodes. Aleshores, no sé què fer, si tornar a fer a l'Home 10 de nit i dedicar els matins a cultivar el meu cos i posar-me catxes. No sé com ho veieu. A la nit hauríem de canviar algunes seccions que no tenen molt de sentit a la nit. Però si és la gràcia del programa és que fem lo mateix. Gimnàs en directe al matí ja ho hem provat i era més aviat patètic. Era veure'm intentant fer una flexió. No és molt divertit. Ja hem passat per aquests moments. A més, bastants dies. Ja també he fet aeròbic i saltets matinals. No sé si... Clar, si faig l'Home 10 a les 10 de la nit, no seré tan fidel. Jocs en comunitat, també ho hem fet, això. Hem passat per tots els clàssics.
No ho hem fet... A veure, no ha sigut una cosa que s'hagi quedat, però hem fet el... Jugàvem al Kukuro i altres coses, i altres jocs així d'entre... amb el xat. Kukuro, no? Kukuro. I el Kukuro i el Trivial hem jugat, i també hem jugat al... a lo de dibuixar, com es diu allò de dibuixar? Garlic Font. Gartic Font. I altres coses. Sí, sí, s'ha fet, s'ha fet. Quan podia fer el programa que durava 3 hores al matí, fèiem de tot. És que tot el que se'ns acudia ho provàvem tot. Era més experimental. El Garlic Font repeteix. Sí. Abans era més... És veritat que era més experimental. Fins i tot ficàvem seccions noves, com la secció de la Bíblia. Llegíem la Bíblia. Llegíem llegendes urbanes. Sí, ensenyava els còmics. Feia de tot, feia de tot. Era més variat. Ara l'home 10 matinal és només una hora i no tenim tant de temps. Però clar, és una de dos. O em cau els diners del cel, o no puc fer aquell tipus de programa que feia. Et vas quedar amb ganes de saber com acaba la Bíblia. Jo també tinc curiositat. És que sempre em quedo el mateix tros. Ja l'he començat diverses vegades i em quedo sempre pels mateixes pàgines. Notícies estranyes ja ho hem fet també. Paranormals i coses així, això també hi havia un dia que ho fèiem. Al final no n'hi havia prous per omplir una secció setmanal. Sempre acabava repetint les mateixes. Totes eren molt absurdes. Iker Jiménez no ens donava bones coses. No ho sé. Després tinc l'altra idea de fer un programa de l'Home 10, però més treballats, diferents, amb entrevistes i convidats. Però això és molta feina i ja veurem si podria fer-ho. Has tingut un fenomen estrany al teu poble i no seràs tu mateix. Bé, avui és el Dia Mundial de l'Art. Se celebra des del 2012. Això va ser una idea de la UNESCO. És el dia 15 d'abril, és el dia que va néixer Leonardo da Vinci, i aleshores per això es fa el Dia de l'Art aquest dia. Avui dia l'art és això. Això és art. És més art aquesta foto que la pròpia pintura. Mira, és més art aquesta foto que la pròpia pintura que estan fotografiant. Per mi ja, avui dia ja és més art la foto aquesta. És a dir, un munt de caps, d'esquena, una calva aquí en primer pla. Tots fem fotos a la Gioconda, que la tenen per tot arreu fotografiada. Fa pensar aquesta foto, eh? Fa pensar que deu fer anys que la deuen haver fet, perquè els iPhones són de fa un temps, eh? I van amb aquestes càmeres que ja no es porten. Home, això, em sembla que això és un iPhone 5, com a molt, si no és un 4. Em sembla que és un 4. Això és un iPhone 4. Això d'aquí... Això té pinta de ser un Samsung J5. Samsung Galaxy J5. Amb sort. I aquest d'aquí... Això ni idea, aquestes càmeres compactes que avui dia no es porten tant. Gairebé ningú les té, no, ja? Encara es fabriquen? Encara fabriquen aquest tipus de càmera? Suposo que sí, no? Ara deuen tenir wifi, wifi... Wi-Fi. Un momentet, em diu una cosa en Ariel Kant que no l'entenc. Segons comenten, es volen ajuntar de nou la del penis i el del bar. Qui és la del penis? Hi havia una càmera, no sé què, que es deia Leica o així, que estava guai. Leica, com la gossa que va anar a l'espai. Bé,
Atenció, coses, avantatges de l'art. Desenvolupa una sensibilitat que li permet a la persona desenvolupar un codi d'ètica molt sòlid. Ah? O sigui, si ets artista, tens un codi d'ètica més sòlid que un que no ho és. També hi ha hagut artistes psicòpates, no? Bé, és igual. Ajuda a l'augment de la concentració. Permet el desenvolupament d'estructures de pensament molt més complexes. Aquesta és l'explicació de per què el meu cervell és tan privilegiat. Permet el desenvolupament d'estructures... ja he llegit una vegada, ja he repetit la línia. Fomenta el desenvolupament de la creativitat tant individual com grupal. Promou la tolerància. Espera't, que em posaré crema. Tinc aquí una crema, me la posaré en directe. Aquí a les potes de gall. Espera, així. Quanta crema s'ha de posar un? Aquí la crema, a la calva, sobretot. Ben hidratada. Oi, mira com brilla, mira com brilla! Mig pot. I ara què? Em sembla que ja s'ha acabat, ja no queda crema. A veure... Gràcies. Heu vist el pot de crispetes de Dune? Crec que no, el tinc. No el tinc jo. Què li passa al pot de Dune? Hola, ja està. Ja estic ben hidratat. Fes un Google. Gràcies, tu, Julieta. Dune... Com ho busco, això? Pot de crispetes de Dune? Ja l'he vist, el pot de crispetes de Dune. Sí que té una forma ben curiosa. Aquest és el pot de crispetes de Dune. Has de posar-hi la mà. Només et pots menjar les crispetes Dune en une. No està malament, però... Mira quin pot. La gent diu, no hi penso ficar-hi la mà. No penso ficar-hi la mà, diuen allà. El cub de palomit de crispetes de Dune per dos genera fàstic, terror i memes. Ens diuen al Cinemania. Hi ha vídeos de gent fotent crispetes amb extra i extra de mantega. Dave Bautista reacciona al cub de crispetes de Dune per dos. Josh Brolin ha dit que no hi pensa ficar-hi la seva mà, que és igual, que no menjarà crispetes, en diu el propi Josh Brolin, protagonista de la pel·lícula. Ha fet broma també amb el famós cub de Dune. Aquí el tenim, en Josh Brolin, mira que ben equipat va, i el cub, diu que no pensa ficar-hi la mà. En canvi, en Dave Bautista ens diu tot el contrari. Jo faria el contrari, diu. Ficaria la mà fins al fons. Brolin said, ain't no way I'm putting my hand in that thing. I was the exact opposite. I was like... Ei, ficaria la mà amb entusiasme. Brolin said, ain't no way I'm... per què el contrari? No ho entenc. Per què faria el contrari? Perquè és l'enemic de l'altre? No ho entenc. És molt simpàtic en Dave Bautista. Molt simpàtic.
és una persona encisadora. Altres actors i gent coneguda han dit... en fi, han fet comentaris que potser no puc comentar aquí ara. Però hi ha hagut molta mofa, molta conya amb això. Molt bé, gràcies per aquesta notícia tan important. Gràcies. Va, continuem. Estàvem amb el Dia Mundial de l'Art, que augmenta la confiança i l'autoconcepte de l'individu, promou la tolerància, fomenta el desenvolupament de la creativitat i bla, bla, bla. I bé, ja està, bé, passem pàgina ja. Avui també és el dia de la malaltia de Pompe. La malaltia de Pompe. Què és la malaltia de Pompe? Què és? És una malaltia que dona debilitat muscular progressiva, dificultat per aixecar-se, per caminar, per pujar escales, per mastegar, per tot, tu. Et pots caure pels puestos. En fi, esperem que la gent que ho pateix es recuperi. Avui també és el dia del nen. Dia internacional del nen. Bon dia, Arterisa. Us agrada aquest programa? Us agrada que continuï aquest programa? Farem una enquesta. Vaig a fer una enquesta. Poi. Bon dia, DJ Andròmina. Continuem... l'home 10. Continuem l'home 10 a les 9. Respostes. Sí, és màgic. Sí, és super xachi. És super guai. És super guai. Mateixa hora, però amb canvis. Tornem a les 10 de la nit. 10 de la nit, dies selectes. 10 de la nit, però no cada dia. Bueno, 10 de la nit, no diari. No cada dia. Deixa-ho i pensa i fes una altra cosa. A veure, vale. Poso l'enquesta que durarà 10 minuts. Val? Tenim temps de fer-la? Sí, sí. Opcions possibles? Sí, sí, sí i sí. Canvis vol dir canviar el fons de color blau i ja està. Veus, per exemple? Quins més canvis voleu? En lloc d'anar queixant-vos, aporteu idees. El dia del nen, a cada país el celebren en un dia diferent. Per celebrar-ho, us podeu vestir de nens petits, posar-vos uns penyals i sortir al carrer. Falta logo. Ai, és veritat, el logo. Gràcies, gràcies, Cris Oliveta. Sort que està la Cris Oliveta, que sí que mira el programa amb atenció. A Castelldefels se celebra el Dia del Nen fent trompos amb els cotxes al polígon. I l'Arterisa diu canvis vol dir amb més coses, amb més temps per a notícies i altres coses. És que més canvis que impliquin més temps ara mateix no puc, perquè me n'he d'anar a les 10. Necessito... ha de ser... en tot cas, podríem començar abans, si volguéssiu. Si no, fer-ho a les 10 de la nit. O sigui, a la gent li agrada fer el programa a les 9 i que no es canviï res, veus? La majoria de la gent són conservadors. Volen conservar aquesta perla de programa tal com està, amb les seves desgràcies i les seves alegries. Avui
Un dia com avui s'estrenava El amor brujo de Manuel de Falla al Teatre Lara de Madrid, Espanya, l'any 1915. També l'òpera Circe de George Friedrich Handel, a l'any 1738, que ja ha plogut una mica. També un dia com avui, l'any 1955, estrenaven el primer McDonald's a Des Plaines, Illinois, Estats Units. També un dia com avui moria Abraham Lincoln, més que moria, l'assassinaven després d'un tret que li van fotre la nit anterior. Collons, quantes desgràcies. També un dia com avui, l'any 1493, arribava Colón a Sevilla després del seu viatge a Amèrica i el rebien com un heroi. Amor brujo, un tamacle. Home, sí. Avui fan anys varis actors i actrius interessants. Alice Braga, per exemple. Molt interessant, Alice Braga. Ara veurem quins famosos fan anys. Anem a posar la música dels famosos. Ja són aquí, ja arriben marcant paquet i també marcant camel tou. Són els famosos, són rics i formosos, cada dia més canosos. Ha sigut una mica creepy aquesta cançó d'entrada, però bé. És igual, ja està dit, ja està dit. Va, anem a veure els famosos. A veure un momentet. Banejat per copyright. No, no dona temps amb tan poca música. Per fi què? Què vol dir per fi? Perfídia. Va, torno a posar la música tropical. Una de les teves lletres veu la llum. Sí, sí. Ja l'hem fet servir més d'una vegada. Però aquesta era ampliada. Va, següent tema. Sí, ara sí. Els famosos de veritat, va. Preparats, llestos, famosos. Un dia com avui va néixer la Emma Watson, que fa 34 anys. Encisadora també l'Emma Watson, oi? Aquí tenim la foto, mira-la. 34 anys ja fa, aquesta noia que en realitat es diu, atenció, agafeu-vos fort, Emma Charlotte Duerre Watson. Emma Charlotte Duerre Watson. Carai, tu, deu ser aristòcrata. Va néixer a París. Ah, perquè és francès aquest nom i cognoms. O una barreja de francès i anglès, no ho sé. Emma Charlotte Duerre Watson. Va néixer a París i aviat es va traslladar a Anglaterra després de que els pares es van divorciar. Va començar a sentir-se atreta per la interpretació, va fer papers en obres de teatre escolars com Arthur, els anys joves o El príncep feliç. El 2001 va arribar la seva oportunitat amb Harry Potter. I a partir d'allà tot va ser èxits i forrar-se. Les primeres pel·lis que va fer són les 8 pel·lis de Harry Potter, que són 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 pel·lis, sí. Després va fer pel·lis com Mi semana con Marilyn, The Bling Ring, Juerga hasta el fin, Ventajas de ser un marginat, La bella i la bèstia... En fi, ara fa temps que no està fent pel·lícules, em sembla. Avui també fa anys una altra Emma que també surt a les pel·lis de Harry Potter. És la Emma Thompson. Curiosament, fan anys, el mateix dia les dues Emmes, avui fa 65 anys, aquesta Emma Thompson, actriu britànica que porta bastant de temps fent pel·lícules. Va començar amb en Kenneth Branagh, que va ser el seu marit, també. Van fer alguna pel·lícula xula, com Morir todavía, Els amics d'en Peter, molt de soroll per res.
En fi, Emma Thompson. També ha fet pel·lícules com... en fi... Junior amb en Schwarzenegger, on en Schwarzenegger es quedava embarassat, prenyat. Gran pel·lícula. Love Actually, també, per exemple. La niñera màgica, que és una miqueta estranya, aquesta pel·li. A mi no m'agrada gaire, però bé, tampoc estava... No estava malament. Era com una Mary Poppins, una miqueta més desagradable. I pel·lícules com, jo què sé... Moltes pel·lícules, ha fet moltes pel·lícules. Cruella, Matilda, pel·lícules d'Agatha Christie, Men in Black, en fi, moltes coses. Va fer papers, es dedicava al món industrial de la papereria. Sentit i sensibilitat, aquesta és la que li agrada a ma mare més, sí, certament. Avui fa anys també l'actor Luke Evans. Avui fan anys molts actors interessants. En Luke Evans avui fa 45 tacos. Un actor molt guaperes, molt simpàtic, és molt gentil. L'he vist en entrevistes i dius, aquest tio és gentil. Surt també a la pel·lícula La Bella i la Bèstia amb la Emma Watson. Ha fet també pel·lícules com, jo què sé, Pinocho. Ha fet pel·lícules com la sèrie El Alienista, Fast and Furious 8, pel·lícules com High Rise, pel·lícules com El Hobbit, Immortals, Els Tres Mosqueters, Robin Hood, moltes pel·lícules, Luke Evans. També fa anys avui la Maisie Williams, que és 27 anys fa avui, aquesta noia, aquesta noieta. La coneixem per ser l'Ària de Joc de Trons. Vinga, on està aquesta dona? Aquí està, Maisie Williams, 27 anys, avui aquesta actriu tan coneguda per fer l'Ària de Joc de Trons. També ha fet algun capítol de Doctor Who i també ha fet cosetes com ara la pel·lícula Mary Shelley i pel·lícules com Els Nous Mutants i altres coses. A Pinocho se li allargava el nas? Doncs no ho sé. En el noi d'abans, no ho sé si se li allargava alguna cosa. Avui també fa anys l'encisadora, en el seu dia, encara deu ser encisadora com a persona, la Claudia Cardinale, actriu italiana que va ser una sex symbol del Copón, era la CC, igual que la Brigitte Bardot era la BB, doncs aquesta actriu era un pibonasso en els seus temps, Claudia Cardinale. I avui ens fa bastants anys, 86 anys. A la seva filmografia queden pel·lícules com ara moltes pel·lícules bones. Per exemple, espera-te, que és que n'ha fet moltes, saps? Rufufu, Dona el cop, Rocco i els seus germans, un clàssic del cinema, El gato pardo, un altre clàssic del cinema, La pantera rosa, 8 i mig de Fellini, 8 y medio, un altre clàssic del cinema, i pel·lícules, jo que sé, com ara Jesús de Nazaret, l'any 1977, més pel·lícules de La pantera rosa, jo que sé, moltes pel·lícules, L'artista i la model, moltes pel·lícules, Claudia Cardinale. Anem a veure alguna foto de la Claudia Cardinale de joveneta, que sempre ens alegrarà la vista. Calmeu-vos. A veure, calmeu-vos fins que no us ensenyi les fotos de la Claudia. A veure, vaig a fer una selecció de fotos de la Claudia, perquè n'hi ha diverses bones, i després les mirem del tirón. A veure, quina més? Fotos maques de la Claudia. Ai, la Claudia. Tenia carisma, a més a més. No, no és només una noia guapa, tenia un carisma bastant important. Mira, aquí està. Mira la Claudia. Hola, amics! Sóc la Claudia, del passat.
Aquí tenim aquesta altra imatge. Guaita-la, que fresca i dinàmica. Guapíssima, guapíssima, sí, sí. Haguéssim fet bona parella, llàstima que no vam néixer a la mateixa època. Si no, pobra, segur que s'enamora de mi, bojament. Si haguéssim sigut contemporanis... Encara hi sou a temps. Sí, sí, no se sap mai. Mai és tard, mai és tard. Mai és tard. Aquí està, mira-la, que maca. Com diu la dita, fins al clot tot es pot. Sí. Sortiríem a lectura, sí, sí. En fi. Prou, prou. Molt malament aquestes bromes, molt malament, molt malament. Crec que segurament són censurables en varis sentits. Per un cantó i per l'altre, eh? Tant per vostre cantó com pel meu, eh? No dic res. Ai, però aquestes dues fotos també són molt mones. A veure... Doncs pensa que anava a dir que més enllà del clot també. Home, això ja no, això ja no. Aquesta foto està super, super encisadora. Mireu que simpàtica. La típica foto que vas pel camp, agafes un tros de... una palleta i somrius. Passa molt. Va, prou, prou. Continuem. S'assembla a la Laura Borràs. Qui és la Laura Borràs? Laura Borràs. Laura Borràs... Oh, la de... Què? La Laura... Aquesta noia política? S'assemblen? Vols dir que no tens que anar a l'òptica? A veure, un momentet. A veure, anem a fer una comparació. A veure si tenen alguna semblança. Que igual veus algo que jo no veig, eh? A veure, anem a buscar una foto de la Clàudia Cardinale i després una de la Laura Borràs i les compararem, a veure si s'assemblen. Encara que està lleig comparar persones. No trobeu? O és que jo veig malament? A veure... No sé, DJ Andròmina. Pot ser que necessitis anar a l'òptica. A veure, aquí tenim a la Clàudia Cardinale, de nou, la tornem a mirar. Clàudia Cardinale, i atenció, Laura Borràs, ràpidament, la primera impressió, el que us digui el cor, s'assemblen o no? Clàudia Cardinale, Laura Borràs, Clàudia, Laura, Clàudia, Laura, Clàudia, Laura, Clàudia, Laura, hi ha un moment que no saps quina és quina, eh? Clàudia, Laura... Fota-la rient a la Laura. Ah! Vale, vale, et queixes perquè no l'he posat rient a la Laura. Un momentet. Laura Borràs. Somrient. A veure, la buscarem somrient. A veure, una foto que somrigui. No té tantes, que somrigui. Bueno, sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Un momentet. Aquí. Vale, ja està, ara sí. Ara sí, ara sí, ara sí que la comparació és justa. Aquí tenim a la Laura. Ai, no sé per què no es fa més grossa. Bueno, és igual. Vale, aquí la tenim. I la Clàudia... Un momentet, que quin lio. Clàudia... Laura. Clàudia... Laura, és que no sé, potser algú hi ha, però no sé què és el que veus, eh? De lluny, de nit i amb boira, Stevie Wonder diria que són la mateixa persona, sí. Bueno, ja està, ja està. No acabo de veure-ho, eh? Però bé, la palambrera, potser. Algú hi ha, algú tenen, sí. És veritat que alguna cosa tenen, però no sé quina.
Com no sigui la Malena, sí, pot ser la Malena. Avui també fa anys el simpàtic actor Seth Rogen. Seth Rogen. Avui té pinta que l'amor imaginari li agradarà el programa, s'ho passarà bé. Sempre el programa està millor quan hi ha participació del públic. Si estic jo sol dient les meves bajanades, doncs normalet. Però gràcies a vosaltres, amics, el programa és més bo o més dolent. Més dolent. En Seth Rogen és aquest paio pel roig que en realitat es diu Seth Aaron Rogen. Es diu Rogen perquè té el cabell roig. Va néixer el 15 d'abril del 82 i té, per tant, 42 anys. Guaita, el Pere Aragonès, diuen Tita Freda. Home, no. Bueno, si s'afaités, igual sí, millor que no s'afaiti. Gràcies a les nostres bajanades és millor, sí. Està al capdavant d'una nova generació de joves actors còmics. Ja no tan joves. Va ser nominat el 2005 a un Emmy al millor guió d'un programa de varietats musical o còmic. És que és molt bo aquest xaval. A mi em sembla que és molt bo. A més, és productor i altres perles. Molt simpàtic. Jo, si estigués a Hollywood, m'ajuntaria amb gent com ell. És el productor de la sèrie The Boys, per exemple. No és tonto, no? No és tonto. També va ser productor de la sèrie Preacher. Surt com a actor a pel·lícules com El Fabelman, de Spielberg, The Disaster Artist, crec que també va ser productor i actor. Super Sàlidos, gran perla, va ser actor, guionista i productor executiu. També de pel·lícules com Embolic embarassós, Embolic prenyador, Superfumats, gran pel·lícula, Verge als 40 i altres perles del cinema. La pitjor pel·li que ha fet és la de Green Hornet, que, en fi, no sé què dir-vos de Green Hornet. Va, més pel·lícules. Alice Braga. Avui la Alice Braga, aquesta noia tan simpàtica, fa 41 anys. Avui he felicitat a molts famosos, ja hauríem de parar, eh? Però l'Alice Braga no me la podia deixar sense felicitar. Alice Braga, actriu brasilenya, ha fet grans pel·lícules com ara Ciudad de Dios, un clàssic del cinema brasiler, Soy Leyenda, amb en Will Smith, i Elysium, i també altres perles com A Ciegas i On the Road. Felicitats, Alice Braga. Alice Calces. Deu ser filla de la Sònia Braga. Pues igual sí. Alice Braga. A veure. No ho sé. Sí, sí. No, és la seva tia, la Sònia Braga. Alice Braga és la filla d'una senyora que es diu Ana Maria Braga i la seva tia és la Sònia Braga. Entre Bragas anda el juego. Aquí la tenim, crec que aquesta és la seva mare, no? O aquesta deu ser la seva mare i ella és l'Alice Braga. Mira-la, que simpàtica. Ai, Alice, si tu volguessis. Continuem. Ja prou de famosos, ja prou, que n'hi ha més, però no podem estar tot el dia aquí, no podem estar tot el dia. Ho sento, famosos, ja arribarà el vostre torn un altre any. Perquè són les 9:51, no hem fet ni les notícies avui. Ah, l'enquesta, bona pregunta, no l'he vist el resultat. Algú ha vist el resultat? Em sembla que ha guanyat l'opció de no canviar res. Jo quan he mirat fa una estona, és que hi hauria d'haver-hi un avís de que s'ha acabat l'enquesta, una bocina o alguna cosa, és que, què és això? S'acaben les enquestes i ningú mira. Ha guanyat què? Bueno, notícies. Iran canvia d'equació amb el seu primer atac directe a Israel. Milers de seguidors celebren als carrers de les ciutats l'exhibició de poder de la Guàrdia Revolucionària. Bueno, aquest paio Netanyahu, que és realment menys preable, quina cara fot, és que és el pitjor de la Terra. L'atac d'Iran treu a Netanyahu de l'aïllament en què es trobava per la guerra de Gaza. El G7
recolza Israel, però Biden deixa clar que no recolzarà un contraatac. Criteria negocia... És que Israel va tornar-li els missils perquè no perquè realment vulgui ficar-se en la guerra així com així, sinó suposo que perquè necessitaven donar alguna mena de cop de força o mostra de que no són dèbils, és a dir, així, després de que els d'Israel li matessin uns quants diplomàtics, bàsicament, que li van matar uns quants diplomàtics d'Iran, bàsicament. La propaganda jihadista centra les seves campanyes en grans esdeveniments per generar alarma social. Criteria negocia amb un grup d'emirats àrabs la seva entrada a Naturgy. Criteria em sona com la pel·lícula dels Critters. Més aversales, menys independentistes. Una cirurgia sense precedent salva una nena que tenia una agulla de dentista al cervell. Però què collons, quina mena de dentistes... Els metges resolen un cas que no havien vist mai i eviten que a la nena li quedin seqüeles. És a dir, el dentista, quan li va fotre l'anestèsia, igual se li va partir l'agulla i li va anar a parar el cervell. Hosti, que heavy, no? De veritat, eh? És molt heavy. És que és molt heavy, de veritat. En fi, però... És que t'estiguin ficant anestèsia a la boca i se'ls hi pugui partir l'agulla i l'agulla pugui anar-se cap a dins... i pugui anar cap al cervell, et pot matar, la puta agulla. Pobra nena, mare meva. En fi, Europa es rearma davant del risc d'una guerra amb Rússia. O sigui, tota Europa contra Rússia, no? Europa versus Rússia. Per primera vegada a la història, la majoria de membres de la OTAN gastaran més del 2% del seu PIB en defensa. Mira, una altra vegada les notícies de guerra, els tambors de guerra tornen a sonar. Pot ser que no sigui imminent, però no és impossible. L'amenaça de Rússia és real. No hi ha consens avui per enviar tropes terrestres, però segons l'evolució, res pot descartar-se. Los principales líderes europeos han subido el tono las últimas semanas sobre la posibilidad de una guerra abierta entre Europa y Rusia. Están contentísimos amb la guerra, els cabrons. Más claro que cuando Putin decidió invadir Ucrania hace poco más de 2 años. ¿Por qué emergen ahora estos discursos belicistas? Quines ganes tenen de matar la gent? De la guerra en Ucrania, i l'exèrcit. Què passa, que hi ha massa gent i necessiten més espai pel seu jardinet? És que no ho entenc. Washington todavía no ha desbloqueado un paquete de 60.000 millones de dólares para Kiev. Los republicanos no lo ven claro porque Donald Trump se opone, aunque es una ayuda vital para Zelensky. En el otro bando, el ejército ruso está aguantando y el tiempo juega a su favor. Tiene las bajas cubiertas y sigue recibiendo arsenal de Irán y Corea del Norte. ¿Por qué? Es que no lo entiendo. ¿Por qué la gente son tan ante este escenario desigual, la Unión Europea empieza a tener miedo. ¿Y si la ambición de Putin va más allá de las fronteras ucranianas y decide invadir Estonia o Moldavia? ¿Está Europa preparada? La amenaza es total y absoluta. Yo creo que las declaraciones de las últimas semanas por parte de Putin han dejado claro que él estaría dispuesto en cualquier momento a la utilización incluso de armas nucleares si fuera necesario. Por eso, ya desde la anexión de Crimea en 2014, la mayoría de estados no han hecho más que aumentar su gasto militar. Veamos los datos. Entre 2015 y 2023, prácticamente está bé perquè tinc la música de Bossa Nova de fons. De la OTAN han aumentado amb su aquestes presupuesto notícies de guerra. Desde su creación, la alianza ha pedido a los gobiernos que inviertan al menos un 2% del PIB a su ejército. Paño, paño, paño. Y ahora la mayoría está alrededor de esa cifra. Pero este gráfico nos muestra más elementos interesantes. Primero, que todos los países miembros fronterizos con Rusia o Ucrania han superado el umbral del 2%. Solo Noruega se queda al 1,67%. Polonia, además, es el estado que ha disparado con más fuerza su gasto militar y pretende seguir subiéndolo hasta el 4%. Y otro hito muy importante para la OTAN, este 2024, por primera vez desde su fundación, la mayoría de estados miembros, 18 de los 32, gastarán más del 2% de su PIB en defensa. That is another record number.
Esto es especialmente relevante en el caso de Alemania. Hace más de 30 años que no destina esa cantidad de dinero al ejército. En paralelo, la incorporación a la Alianza Atlántica de Finlandia y Suecia, países históricamente neutrales, también refuerza esta narrativa del rearme. Ahora, la OTAN y Rusia comparten casi 1.300 kilómetros de frontera que ambos bloques tendrán que defender. Si comparamos el gasto militar de las economías europeas con Rusia, vemos que destinan varias veces más presupuesto que el propio Putin. Juntos, los aliados gastan unos 347.000 millones de dólares frente a los 108.500 millones del Kremlin. Muy por delante se encuentra Estados Unidos, que gasta casi un billón de dólares cada año en armas. De hecho, Washington destina tantos recursos que representa actualmente el 41% del gasto militar a nivel mundial. Este es el panorama en Europa, donde ya está en marcha una nueva espiral de militarización. El riesgo de una guerra es el más grande en décadas, al menos desde la crisis de los misiles en Cuba. Y la OTAN vuelve a tener delante el mismo peligro por el que nació en plena Guerra Fría. Los estados europeos pisan ahora el acelerador, pero está por ver si esta estrategia funcionará para frenar el expansionismo ruso. Mare meva. Bueno, doncs ja gairebé s'acaba això, eh? Hi ha més notícies, però... En fi. Però no hi ha temps. Anem a fer la raid. Suposo que estarà el tiqui-taqui en directe. Sí. Però anem allà. Adeu, amics. Gràcies per aguantar-me. A veure si avui tinc temps de fer algun programa més, perquè no pot ser. Ja no dic deixar de fer l'Home Déu, mira, per què? Està guai l'Home Déu, però s'ha de fer més programes, no puc fer només això, és que últimament només faig aquest. Si no, no avanço, tu. Adeu, fins aviat! Ai, al tiqui-taqui li hem de dir hola i adeu. Surten veles. Vinga, endavant els crèdits. Halfible ens envia els seus 9 amics. Benvinguts als 9 amics d'en Halfible. Gràcies per aquesta raid fantàstica. Un dilluns més aquí en el tiqui-taqui. Ara estàvem parlant de que a mi la gent me la sua. Totalment. I no és un punt de semàfor correcte. No, t'ho dic de debò.